El currículum és una de les principals eines que utilitzaràs en el teu procés de cerca d'una feina. És la primera impressió que un futur ocupador té de tu. Presenta una perspectiva general del que has fet en el passat i és un indicatiu del que pots fer en el futur. Per a què serveix? A tu et serveix per donar informació sobre tu mateix, presentar la teua trajectòria acadèmica i professional de manera organitzada i atractiva, captar l'atenció i l'interès de l'ocupador per possibilitar una entrevista posterior. A l'empresa li serveix per preseleccionar les persones candidates que participaran en el procés de selecció, com a suport o guió per a l'entrevista de selecció. Quins apartats ha d'incloure el currículum? Indica les següents dades bàsiques imprescindibles. Nom i cognoms, telèfon de contacte i adreça de correu electrònic, posant-les en un lloc visible. Pots incloure l'enllaç al teu perfil en xarxes professionals, com per exemple LinkedIn. Si inclous fotografia, ha de ser actual, de mida carnet i sobretot que transmeta una imatge professional, objectiu o perfil professional. Pots incloure el teu objectiu professional que consisteix en una declaració concisa del que vols fer. Formació acadèmica. Inclou titulació, centre i període. Decidís en quin ordre vols que aparega aquesta informació i respecta aquesta estructura en tot l'apartat. Indica el teu nivell d'estudis aconseguit, així com la titulació més representativa del teu perfil o la més relacionada amb l'àmbit professional del teu interès. Formació complementària. En aquest apartat es recullen les àrees en què has rebut formació addicional. Inclou curs, centre, dates en què es va fer i hores lectives. Com en l'apartat anterior, tria l'ordre en què vols presentar aquesta informació i segueix-lo. Pots reflectir els estudis no reglats, cursos, seminaris, jornades, etc. Experiència professional. Has d'incloure informació sobre el lloc, empresa i dates. Si ja tens certa experiència professional, destaca els principals assoliments. És aconsellable incloure les principals funcions exercides. Pots incloure treballs de voluntariat, pràctiques o beques. Idiomes. Indica en aquest apartat el domini d'idiomes estrangers. Especifica el nivell adquirit segons el marc europeu comú de referència, que has de justificar amb els certificats que l'acrediten, si en tens. Informàtica. Especifica els teus coneixements informàtics, aplicacions, llenguatges, etc. Detalla els nivells aconseguits i els certificats que els acrediten, si en tens. Altres dades d'interès. Informació relativa a la teua disponibilitat per viatjar, mobilitat geogràfica, aficions, mèrits, etc. També pots incloure aspectes com ara si formes part d'alguna associació o participes en altres activitats que ajuden a donar suport al teu objectiu professional. Pots incloure referències o recomanacions d'anteriors experiències professionals. Ara ja saps com crear el teu currículum. Demana cita d'orientació en UV Ocupació i el revisarem junts.